És calcetí. Ah, és calcetí. A veure, si lúgubre és lúgubre i calcetí és És calcetí, no? Jo crec que és calcetí. No tindria sentit que no sigui. Escolteu una cosa, estic pensant en fer una sèrie de vídeos sobre el llibre dels parlars valencians. No sé si sabeu quin dic. Me sona. Clar, sí, el dels mapetes de tota la vida, dic jo. Sí, està que flipes. Yo el tinc, me va a regalar mon pare. Yo no lo conozco. No? Ah, ¿no? Es un libro en el que te enseña las distintas maneras Espera, pero ¿por qué cambias el idioma? Si yo el valencià l'entenc perfectament. Sigue, pero en valencià. Mira, ara que ho dius, precisament estava pensant en fer un vídeo sobre això que acaba de passar. De com els valencianoparlants canvien de llengua quan ens pensem que l'altra persona no ens entendrà. Per por, per prejudici, per vergonya, pel que siga. Però el cas és que renunciem a parlar la nostra llengua fins i tot quan no ens ho demanen. I això, amigues, això s'ha d'acabar. Estic pensant en escriure una cançó. Sí. Una cançó que tinga ganxo, que s'apegue. Clar que sí, jo ja tinc el títol. No canvies. I sabeu què? Començaria així. Sempre que som 4 o 5 o 6 els que estem reunits, si algú no parla valencià, tenim la refotuda tendència de canviar-nos ràpidament. No sé per què, però ho fem. Ningú m'ho ha demanat, Jo no te ho he demanat, però he canviat. No canvies, mostra la llengua, estigues amb qui estigues. Sona tan bé que no estàs parlant suahili, i si paren un poc l'orella t'entendran a la primera. Aparca els teus prejudicis, no és de mala educació parlar la teua llengua. No canvies, mostra la llengua, estigues amb qui estigues. Sona tan bé. No canvies, mostra la llengua, estigues on estigues. Sona tan bé. No canvies, sona tan bé, sona tan bé. Baby.